història d'una bioinformàtica que no volia ser bioinformàtica, havia de ser jo, no? Això havia de ser una mica la història de què hem fet nosaltres i com hem arribat fins aquí, i això és el que us intentaré explicar, a veure què us sembla. La meva carrera científica, queda així com molt formal. Va començar a Barcelona l'any 1997, així com històric. Per què el 97? Perquè el 97 era l'any que jo feia segon de BUP, que pels que sou més joves vindria a ser el que és quart d'ESO. I havies de triar què volies estudiar. Jo estava debatent-me entre coses molt semblants, com estudiar dret per ser advocada o fer biologia. I el meu tutor em va dir, saps què? Tu fes lletres, que se't dona bé. I vaig dir, sí, perfecte, m'apunto a biologia. I aleshores, així vaig acabar a la universitat a estudiar biologia a la Pompeu. I jo en aquell moment era molt innocent i feliç i jo pensava que ser biòloga era això, no? Era anar-te'n a viure a l'Àfrica, estudiar micos, o potser estar en un laboratori fent experiments així de coses que exploten i tal, no? I vaig començar la carrera. I què em vaig trobar? Que havia d'estudiar anatomia del cor, dels músculs. Rutes metabòliques. Són coses superemocionants, o sigui, us ho recomano tots, eh? I després ja el millor. Havíem d'aprendre a classificar les fulles en funció de la forma i les ratlles que tenen. I jo vaig dir, això no és el meu, o sigui, deixem-ho, saps? De fet, em vaig passar 3 anys de la carrera de 5 dient, jo això l'any que ve ho deixo, jo ho deixo, perquè no hi havia manera. I al final no ho vaig deixar, no? Clarament. I vaig descobrir que hi havia coses que em molaven, no? Com per exemple la genètica molecular. Vaig dir, això està bé. I després la bioinformàtica, jo que també durant aquests 3 anys odio els ordinadors. Però vaig pensar, això és interessant, és com tu fas un programa, treballa per tu i tu només li dones a l'enter, que és el que diuen els meus amics que em dedico a fer. I aleshores vaig dir, això és el meu. I vaig trobar algú que em va dir, va, vine i fes el doctorat amb mi. I així em vaig quedar fent el doctorat a la Pompeu, que per què canviar si total ja estàs estupendo, no? El mateix edifici, tot, ja coneixes tothom. I em vaig posar, i la veritat és que del doctorat el que puc dir és que va ser molt divertit. Vaig aprendre a fer programes per fer il·lustracions i fer coses així. Això és una imatge que sortia a la meva tesi doctoral, o sigui, és autèntica. Ho podeu veure. I després també el que vaig fer va ser viatjar molt. No sé com, em vaig dedicar, vaig començar el meu jefe, que això dels congressos era molt important, i vaig anar a llocs com els Andes, a Argentina o a la costa del Maig Roig a Israel. I això va estar molt bé, perquè de fet no per aprendre ciència, sinó que també coneixes molta gent i te n'adones com diferent és fer ciència a diferents parts del món. I clar, se'm va acabar el doctorat, no? I havia de fer alguna cosa i vaig dir, me'n vaig fora, anem a explorar una mica. I vaig anar a parar a Copenhague, no ho sé. És un lloc molt maco. Estava aquí a la Universitat de Copenhague, que és un edifici així estupendo, així molt vidre, tot molt verd, perquè així els dies que no plou ho agraeixes. I aquí em vaig adonar allò que diuen el cultural shock, allò, el canvi cultural, te n'adones. Primer, parlen una llengua que té 9 vocals i es pronuncien de 17 maneres diferents. O sigui que, com comprendreu, això era molt difícil. I l'altre és que això que ara està molt de moda aquí, que és el de pillar el bicing, doncs allà té més o menys aquesta pinta. O sigui, hi ha tràfic. O sigui, fas cua per arribar a la feina. Però bueno, o sigui, va ser una experiència interessant, no? Que te n'adones de vegades com de difícil és canviar de país i fer altres coses o viure d'una manera diferent a la que estàs acostumat. I jo que me vaig marxar, convençuda que marxava per 2 anys, amb una maleta, saps? Jo vaig fer caixes, tot, ho vaig deixar a casa de ma mare i vaig dir, jo 2 anys i me'n vaig. Me'n vaig passar 4. I d'aquí vaig dir, i ara què fas? Tornes? Tornes a què? És com, si vols fer ciència, a què tornes? Vaig dir, me'n vaig a un altre lloc. I me'n vaig anar a Berlín. Que la veritat, si no heu estat, si heu de triar, aneu a Berlín, que és més interessant. És molt més interessant i molt més divertit. I aquí estava treballant en aquest edifici, la fletxa aquesta assenyada, de fet, la que era la meva oficina també. Lo del vidre jo crec que té a veure amb la quantitat de pluja que hi ha. La resta no tenien això als 4 minuts. I jo aquí, jo me'n recordo que vaig anar a fer una entrevista, que de fet va ser un desastre perquè vaig perdre el vol per anar a l'entrevista, saps? O sigui, fatal. I em vaig sentar amb el meu jefe, que jo li anava a explicar el que volia fer al seu laboratori, i em va dir, saps què? Que nosaltres aquí fem seqüenciació de cèl·lules individuals, això que l'any passat us vaig explicar que fèiem al laboratori. I li vaig dir que m'enganyava, que això era impossible, que de fet això no podia funcionar. I la veritat és que sí que funciona, perquè és el que fem al laboratori ara. I vaig aprendre a fer això i em va anar molt bé, i aleshores vaig dir, ja està, ja estic cansada de canviar de país. Em vull tornar a Barcelona. I dius, i com ho fas?
I ara què fas? O sigui, aquí començo que em donin una feina i vaig dir, bueno, doncs les demano totes. Tal qual. Vas demanar les 2 beques de postdoc, la Ramon i Cajal, la Miguel Selvet, en Sarah Hunter, unes places de PI, i vaig dir, bueno, doncs jo me'n vaig a la que em doni feina primer. I tal qual. Em van donar un postdoc i vaig dir, vinga, que me'n vaig. I vaig tornar aquí, al mateix edifici on, de fet, vaig fer la tesi. I va ser un postdoc que va durar molt poc, perquè vaig estar 6 mesos i ja em van oferir una feina per venir-me aquí a l'Edivell. I aquí s'ho n'ha acabat. I jo no tinc un gran missatge que donar-li a la gent. Jo, per acabar, la diapo que tenia posada és això és el que diu que és la carrera científica segons el Ministeri. I jo he intentat mirar-la comparada amb la meva. I la veritat és que no està mal. O sigui, ho he fet superbé. Però, si us fixeu, no és tot exactament igual. O sigui, hi ha coses que ells ho veuen així com molt ràpid i molt fàcil i que de vegades trigues més. I no fas un postdoc, sinó que en fas 3 i canvies de país no sé quantes vegades. Però, bueno, o sigui, ara estem aquí al final i ja al futur ja veurem. Però tot es pot fer, no? Apa, doncs ja està.